En el llibre podrem trobar referències al món dels Bassa, Arnau i Ferrer Bassa, de tots aquells anònims que els envolten, el mestre de Baltimore, el mestre de l'Escrivà, que està molt vinculat al mestre de Baltimore, però que hem distingit, a mestres de la segona meitat del segle XIV, com podrien ser els germans Serra, Francesc Serra, Jaume Serra, Pere Serra, i el seu mestre, que podríem dir que és Ramon d'Estorrents en alguna mesura. També, evidentment, quan entrem una miqueta més enllà, a Pere Valldebriga, que encara no l'hem esmentat, però que també és una personalitat que jo li tinc molt afecte. Pere Valldebriga, per tant, dins ja entrant en el que seria el gòtic internacional, tota la cultura vinculada a Borrassà, que procedeix de Girona, però que es va establir a Barcelona, Lluís Borrassà, Francesc Borrassà, i al seu costat, treballant en tallers independents, Joan Mates, que també es va formar en el taller de Pere Serra, Jaume Cabrera, pintors ja que ens ajuden a acostar-nos a aquest període des de València, també, al món vinculat a Pere Nicolau, Gherardo Starnina, Gonçal Peris, deixaré algun, Jaume Mateu, Marçal de Sacs, que no el podem oblidar també, amb la mateixa conjuntura en què parlem de Pere Nicolau, i, evidentment, molts altres que ens portarien ja a les segones generacions al món flamenquitzant. Des de Catalunya tenim, evidentment, Joan Antigó, Bernat Martorell, la cultura aquesta del segon gòtic internacional, i després, tot seguit, trobarem aquests indicis de flamenquisme amb figures com Joan Reixac, com Jacomar, que també és una personalitat molt discutida però molt important, les personalitats vinculades en el context proper a Martorell, no deixa de ser un element fonamental també per lligar València i Catalunya i Barcelona, Lluís Dalmau, Jaume Huguet, esclar, els Vergós, Pau, Vergós, els seus germans, el seu pare, és a dir, totes aquestes personalitats, fins a arribar a la figura de Bartolomé Bermejo. Entremig m'he oblidat una mica de Mallorca, però cal situar també el context mallorquí amb la figura del mestre dels privilegis, sobretot, i altres taules anònimes i altres autistes que potser no apareixeran tan clarament representats, però que també van tenir el seu pes. Sobretot, potser, crec que ja ha arribat al XV, cal esmentar la figura forana, però molt atractiva, de Nisard amb el seu Sant Jordi, que destaca per damunt d'altres.